La indústria de la mobilitat sostenible fa un crit d'alerta davant el retrocés en les vendes de vehicles electrificats, és a dir, elèctrics i híbrids endollables. El mes passat es van matricular poc més de 8.000 turismes d'aquestes característiques a tot l'Estat, un 4% menys que el juliol del 2023. Això fa que, des que va començar l'any, s'hagin venut 64.000 cotxes electrificats, sense cap avenç en relació amb el mateix període de l'any anterior. D'aquesta manera, elèctrics i híbrids endollables suposen tot just el 10% del total del mercat, una quota lleugerament per sota de la de l'any passat. No van camí de complir-se, doncs, ni els objectius del govern espanyol, 5 milions de vehicles elèctrics per al 2030, ni els de les empreses del sector, que reclamen una aposta ferma de les administracions per no posar en risc inversions i llocs de treball. La Xina superava fa pocs dies els 10 milions de punts de recàrrega per vehicles elèctrics, 3 milions dels quals són públics. La comparació es fa difícil per la diferència de població, però en qualsevol cas les xifres deixen en ben poca cosa els prop de 30.000 punts públics d'Espanya i els 7.000 de Catalunya. És un peix que es mossega la cua perquè al mateix temps la venda de vehicles electrificats s'estanca o fins i tot retrocedeix. La indústria de la mobilitat i la sostenibilitat fa un crit d'alerta i reclama polítiques públiques contundents. Hi ha llocs de treball en joc perquè hi ha empreses tan grans com startups, com pimes, que han apostat per aquestes tecnologies i per l'electrificació i per altres tecnologies de la sostenibilitat, i si no s'activa la demanda i les infraestructures no poden vendre i, per tant, estan en joc els llocs de treball, que a més són llocs de treball qualificats, és talent. AMS Smart agrupa més de 180 empreses del sector, entre les quals Wallbox. Aquest fabricant de carregadors va néixer el 2015 a Barcelona, però el mercat espanyol representa només un 10% de la seva facturació. Per activar la demanda aquí, diuen, fan falta ajudes directes i infraestructura de recàrrega, però sobretot agilitzar els tràmits administratius. Hi ha punts de recàrrega que estan de 12 a 18 mesos esperant tenir la legalització. Triga massa la resposta de l'administració per rebre aquestes ajudes. Si poguessin ser, com altres països, directes en el moment de la compra, serien ideals i això ajudaria molt a la venda de vehicle elèctric. Malgrat tot, Wallbox remarca que la paradoxa és que el reduït parc automobilístic electrificat fa que la ràtio a Espanya sigui prou bona. Hi ha un punt de recàrrega per cada 8 vehicles. Un altre dels falsos mites que la indústria vol trencar és el de la poca autonomia. Aquest carregador ràpid, per exemple, té una potència de fins a 220 kW, de manera que amb tot just 10 minuts de càrrega el vehicle pot arribar a recórrer 200 quilòmetres. Òscar Armengol, TV3, Barcelona.